les teves, topo. No dic res. No? No dic res. És que és molt heavy, eh? Només filmant tu. Sí, no, tu t'has filmat. La mantera, ja us la regalo. És heavy, eh? És una Mira, passada. Gran Ibérico. Gira, Gran Ibérico. Gran Ibérico. Gran Ibérico. Gran Ibérico. Tira, motos. Hòstia, motos. Gran premi de motos. Ens estan Això és perseguint molt heavy, 15 eh? Jo motos, volia a la platja d'aquí als Ens Pujols. estan perseguint 15 motos, almenys. O 18. Hòstia. És que És que no podem ni aparcar, eh? És molt heavy. Penjo al YouTube. I tant. És brutal. Bestial. Hòstia, jo vull anar a la platja, tu. Ojo, no li trepitgis el peu. Mira, aquest aquí al mig ni es mou, tu. Quines coses que passen, oi, a la vida? És per cagar-se. Home, és que no podem ni menjar l'hamburguesa on vam menjar l'hamburguesa en el seu dia, tu. És per cagar-se. Espera, que hi ha més motos encara. Oh, jo volia vindre aquí. Mira, motos. Ay, Dios mío de mi vida, de mi corazón. Ai, hòstia, més motos. Hòstia puta. Si et roben Hòstia, la moto, vigila aquest busca-la, tio. busca-la. Si te la roben. Ja pots tancar, però bueno, encara n'hi ha més de motos. No, encara no s'ha acabat el tema, eh? Tanca. És molt heavy, eh? Penjaré al YouTube, això. És que no hi ha ni un lloc per aparcar.